fa. Amb la senzillesa que ens característica, passarem un senzill PowerPoint. Aquest any no hi ha hagut pressupost per res més i ens sap greu no posar música i petardos i tal, però intentarem ser ràpids, excepte quan jo vagi lent, com ara. I res, benvinguts als desens Premis Ictineu, això vol dir que ja fa 10 anys que donem Premis Ictineu, que ja és una efemèride maca de celebrar, val? I donarem els premis, com sempre, una miqueta. Començarem pel de millor il·lustració, després millor antologia, després els premis de contes, finalment els premis de novel·la. Alguna pregunta? Tot s'entén? Sí? Sí. Molt bé, doncs comencem una miqueta, senyors, senyores. Si no m'he equivocat com l'any passat, que es veien ombretes i coses rares. Aquests són els finalistes de millor il·lustració. Veureu que és l'única diapositiva que m'he currat ficant les portades. Vull dir que tenim la portada de bestiari, feta per la Txell Euskadi, que la tenim aquí present. Tenim la coberta del Catarsi número 20, fet per un tal Lirans Z, que no sé qui és. Tenim la coberta de l'Arbre de les Mentides, de Chris Riddle, la coberta de l'Enigma Perucho, de Gregori Saavedra, i la coberta de Xiuxiuejos terrorífics, de Sílvia Estall, que avui estava allà i avui no sé si... Si voleu saber qui ha guanyat, etc. I el guanyador o guanyadora és coberta de l'Enigma Perucho per Gregori Saavedra. Malauradament, l'autor viu a Anglaterra i el seu cosí havia de venir a buscar-lo, però no ha pogut. I diguem, li farem entrega del guardó, no amb ell, sinó amb l'autor del llibre, que és el Jordi Cervera, que li farà arribar a l'editorial o amb l'il·lustrador. Aquí està. El deixem a part. Si després algú vol saber més coses... Continuem. Millor antologia fantàstica. Tenim 3 possibles candidats. Bestiari, que està fet per molts autors, d'edicions SEC. Sistemes operatius alternatius, del Mike Resnick i del Regis Orwin, també edicions SEC. I Xiuxiuejos terrorífics del Guy o Guy? Je ne parle pas français. Guy de Maupassant. Cat desert. Cat desert perquè hi havia, no sé. I el guanyador i o guanyadora és la millor antologia Bestiari i diversos autors. Ve a recollir el premi l'editora d'edicions SEC, l'Alicia Gili. Com veieu, era tret segur, no? Però... Podia estar desert, eh? Però de veritat que s'ho mereixia el bestiari, perquè a més la gent que l'ha fet possible fa que Edicions SEC continuï aquí. Tots els escriptors, i l'Edgar i la Txell, que sempre estan ajudant. Gràcies. Seguim. Cap qüestió encara? Tot s'entén? Bé? Comencem amb molta lletra. El millor conte traduït al català. Tenim el curiós cas de les esposes mortes de l'Elisa Tuttle, que està ubicat dins l'antologia Canalles, sabeu, 20 pàgines, de llibres de l'encobert. Tenim La dona pintada del Jean-Louis Trudel, que està ubicat dins la Catarsi 20. Tenim La saltadora del Simon Kewin, també dins la Catarsi 20. L'exili d'en Barnaby, del Mike Resnick, dins de Sistemes operatius alternatius, d'edicions SEC. I El lladre de futurs, del D, que no recordo com era el nom, de Thomas Milton, dins la Catarsi 20. And the winner és, per variar, el Mike Resnick, dins de Sistemes operatius. Com sabeu, el Mike Resnick viu a Cincinnati i aquest any no anava a portar-los. El
traductor d'aquest conte ha sigut l'Edgar Cotas, que no ha pogut ser aquí, que està treballant, si no estaria aquí, i en el seu lloc la recollirà el Ferran Armengol. Moltes gràcies. De part de l'Edgar, moltes gràcies a tots. Jo no puc dir res. Jo vull el meu diner, però aquest és de l'Edgar i s'ho mereix, no? És del Mike Reis. Bueno, és del Mike Reis, sí. No, l'enviarem. Ah, no és el Mike No. Gràcies a tots. De part de l'Edgar i del Bert. El Mike Resnick ja és el tercer o el segon? Tercer Infineu, que també res. Aquí hi ha gent que col·lecciona, que són una miqueta vos segons. A veure si n'han tret boteu. No, és sol. No haurem d'enviar res o no. Millor conte! Escrit en català. Tenim El cor de les pedres, del Sergi G. Usset, dins de Bestiari, d'edició sec. El dia de la fi del món, del Salvador Massip, dins el Biblionauta 3, revista digital, que per primer cop també entra dins una final. Els hostes del Jordi Manuel, dins de Contes de terror, publicat per Apòstof. La Balanguera, de la Mercè Begària, dins del Bestiari també, d'edició sec. I també dins del Bestiari, d'edició sec, L'hora dels gambosins, del Sergi Álvarez. I el guanyador, o guanyadora, serà el Jordi de Manuel amb els hostes! Estem empatats, Carme. Bé, fa 200 anys un volcà a Indonèsia va petar i va deixar el món molt fosc. Això va donar lloc a que, entre altres coses terribles, però altres coses que no van ser tan terribles, que, com molt bé ens ha explicat avui el Ricard, doncs Lord Byron, Percy, la Shelley, el Polidori i la cunyada, no la cunyada, la germana amant del Percy es posessin allà dins i que tots parissin una obra de terror. Jo és el meu primer conte de terror i van fer una cosa semblant amb un castell de Torrebesses, no pas a les ribes del llac Léman. I allò va ser una nit extraordinària, que no sé si algú de vosaltres ha viscut aquí encara, que no? No hi ha cap escriptor que hagi estat allà. Crec que aquest any es fa la tercera edició, és la primera vegada. Aquest cap de setmana, el nostre dia de lluna plena, i a mi em va tocar la capella, que era el lloc més terrorífic que us podeu imaginar. Hi havia un vestidor amb una roba vermella d'encaix, va ser terrorífic, amb una finestra i veia la lluna plena. No us ho explico més perquè va ser increïble. Gràcies per aquest premi que m'estimo moltíssim i no esperava, de veritat. Gràcies. Categoria reines, sisplau. Això és molt poc complicat, també. Vull dir, la qüestió és que ara només tenim 3 finalistes. Aquí tenim els finalistes de la millor novel·la traduïda al català a l'any 2017. I tenim gent de Romania, tenim gent dels Estats Units i tenim gent, si no m'equivoco, també dels Estats Units. Tenim el Ferrocarril subterrani del Colson Whitehead, publicat per Edicions Periscopi. Tenim els mites nòrdics del Neil Gaiman, publicat per Cathedral Books. I tenim el solenoide del Mircea Cartarescu, no sé si ho pronuncio bé, de també Edicions Periscopi. I en aquest cas, el guanyador, perquè aquí sí que és un guanyador, solenoide del Mircea Cartarescu, publicat per Periscopi. Com que no podem tenir el Mircea aquí i la gent de Periscopi també estaven fora tot el cap de setmana, recull el premi al Raül Maigí, que va ser un dels 3 membres de jurat. Senyor? Moltes gràcies. Digues alguna cosa. Per què? Perquè... No tinc res a veure ni amb el senyor Cartarescu ni amb el Guillem Periscopi, però només dir-vos que amb el Ricard i amb l'Àlex, que vam tenir el moment de debatre, no vam tenir dubtes que era una obra monumental i que es mereix el premi. I aprofito per felicitar, no la conec, la traductora, l'Antònia Escandell, que crec que ha fet una feina espectacular. Bueno, val la pena. Vam intentar parlar amb l'autora, però es veu que també està fora. És que tothom està fora aquest cap de setmana. Agafa. Ens
Ens queda un premi. Tenim la millor novel·la publicada en català l'any 2017. Tenim 4 finalistes en aquest cas. Afores de Ramon Mas, publicat per edicions del 1984. Enxarxats de la Carme Torres, publicat per Males Herbes. Estirant el fil escarlata de la Montserrat Galícia, de Pagès Editors. I Farista, del Marc Pastor, publicat per Ara-Llibres. I no pot ser, per què no tenim guanyador? Tenim 2 guanyadors, un ex aequo entre el senyor Marc Pastor i la Carme Torres. Van empatar a la final i van empatar. No és el primer cop que passa. Jo que avui estava tan tranquil·la perquè amb aquesta competència estava convençuda que no... Mira la competència. Bé, ja veig que estic ben enxarxada aquí als Premis Ictineu. I Jordi? Sí, ja t'has acabat ja. L'he posat difícil. Tu. Vale. No, bueno, primer de tot, moltes gràcies. De fet, vaig ser finalista fa 10 anys amb l'Enda... No, fa 8 anys, perdona. Fa 8 anys amb l'Enda de Plata. Sí, el 2010. No, el 2000... Bueno, no sé. A veure, sí, perquè vaig estar empatat amb el Salvador del Massip, va guanyar ell amb el Joc de Déu, recordo que estic aquí clavat. I avui enviaré un missatge al Salvador que està dit pel Facebook, una mica dient, de fet, amb l'Enda de Plata, l'any 2010, es va donar la situació que van fer una pel·lícula espantosa després, ara ja ho puc dir. Vaig plorar molt després de veure. Suposo que en Farista no passarà això perquè és una pel·lícula tan sumament cara, una adaptació tan cara que no la faran. Per tant, em conformo i m'alegro molt d'haver guanyat amb la Carme a l'Ictineu. Res més?